tot el que has fet durant 4 anys es veu com recompensat en aquest dia. Ah, ja està, ho he aconseguit. Ja sóc treballadora social. L'acte de graduació és un ritu de pas. És un moment en què els estudiants passen d'un estat a un altre. I és la culminació de tot un procés que no és teu, que no és personal, sinó que és en equip. De veure com han evolucionat els estudiants des de que els has vist doncs, el primer curs, fins que d'alguna manera se'n van, que les seves capacitats, les seves actituds, la seva posició davant de la vida ha canviat. I per tant és un dia que pel professorat és molt alegre i molt bonic, no? De veure que has contribuït a que uns nois i noies s'hagin format com a persones i que s'hagin format com a professionals també, però sobretot que s'hagin format i que hagin madurat com a persones. En aquell moment buscava algo que m'omplís, que sentir-me útil en aquesta societat, sentir que estava fent algo per donar un granet de sorra més per un món una mica més just i una mica més solidari. Per complementar la meva formació anterior com a psicòloga i per trobar més sortides en el món laboral. A través d'una història de vida que vaig tenir, que em van ajudar molt unes treballadores socials, i jo vaig pensar que jo volia fer-ho també. Jo també volia ajudar les persones. Doncs precisament perquè jo també vaig tenir, diguem, un passat complicat i difícil. I, bueno, i algú em va donar l'empenta doncs, de poder tirar aquesta carrera endavant i doncs, també poder treballar amb persones, amb nanos que estan en situacions de dificultats. Estudiar Educació Social per mi ha significat moltes coses, tant a nivell emocional, a nivell acadèmic, a nivell personal, han sigut molts aprenentatges i m'han fet créixer com a persona de manera integral. Home, no li vendria el fet que amb aquesta carrera guanyarà molts diners o que amb aquesta carrera tindrà una vida ella acomodada, però sí que és una carrera molt fructífera en aquest cas, bueno, que t'ha inculcat uns valors i uns principis doncs, que a meu pare doncs, són els ideals per mi. Amistat, esforç, sacrifici, però recompensa, aprenentatge. Empatia, sobretot, respectar els altres i entendre les situacions i ser una mica optimista i contagiar aquest optimisme. Aprendre a ser persona és el que t'ensenya aquesta carrera. Hi ha molta il·lusió per trobar el meu lloc com a professionalment i trobar nous horitzons on caminar i treballar per un món més just.